imatges d'arxiu que ens capta l'esperança teixidor des de la Vall d'en Bas que poden resumir el temps d'aquest dimarts, inestabilitat i precipitacions que la combinació ideal perfecta perquè puguin caure nevades o que la precipitació sigui en forma de neu a cotes mitges i altes de les nostres muntanyes. Avui la cota de neu pendents perquè pot situar-se en torn als 1.000 metres d'alçada, tan sols, per tant, a les collades occidentals, Coll de Canes, Santigosa, també a la collada de Bracons, aquestes precipitacions poden tenir forma de neu. Fotografia d'arxiu, com dèiem, d'Esperança Teixidor, des de la Vall d'en Bas, dia plujós, dia inestable, amb temperatures baixes i, sobretot, amb ventades. Aquesta matinada el vent ha sigut protagonista, sobretot cap al sud. Planes d'Hostoles, Pallerols, les ventades poden persistir, encara pot bufar el vent de cara a les pròximes hores durant tot el dia, ratxes que poden assolir els 80 km per hora i 40-50 km per hora es pot deixar sentir el vent a molts municipis garrotxins. Tot plegat a causa d'aquesta ensaïmada mediterrània, observin que fotogènica la veiem en els mapes de temperatura en alçada. És una zona d'aire fred en alçada aïllada, però que també té reflex en superfície, per tant podríem dir que és una doble pertorbació, per tant força activa i força potent. De cara a les pròximes hores, observin l'evolució, encara continuarà amb nosaltres aquest dimecres, encara estarem sota la influència, el radi d'acció d'aquesta borrasca, però cada cop observin l'aire fred, es va dissipant, es va desestructurant, l'estructura interna d'aire fred es va diluint una mica i això ens indica que el risc de precipitacions disminueix, tot i que demà serà en forma de ruixats intermitents i de ruixats inconexos, sense ser una pluja continuada al llarg de tot el dia com estem tenint avui, perquè tenim la borrasca més a sobre i està més estructurada. Demà es desestructura, es desfà una mica, però encara continuarà amb nosaltres, per tant, sota la seva influència. Quantitat de precipitació acumulada prevista per alguns models, aquest és l'Arpège, un model francès, que és un dels molts que fem servir per fer el pronòstic a la Garrotxa. Observin aquest color verdós, indica que pot ploure entre 20 i 30 litres per metre quadrat a la comarca de la Garrotxa i que aquestes precipitacions en alçada per sobre dels 1.000 metres poden tenir forma de neu, per tant, cap a la zona del Puigsacalm, l'Alta Garrotxa, la zona també de Santa Magdalena, el Far, la Salut, es pot acumular, pot fer una mica de gruix, 5-10 centímetres de neu. Ja saben, si van, ja ens poden enviar les seves fotografies. Pluges importants d'acumulació de 60-70 litres a la Costa Brava i també a l'Alt Ripollès. Nevada molt important, la més important del que portem de temporada i segurament la més important d'aquest 2016. I l'última, a la zona de la Vall de Núria i Vallter 2000 es poden acumular més de 80 centímetres de neu. Demà la cota de neu puja una mica, tot i que continuarà força baixa, en torn als 1.400 metres d'alçada. Com dèiem, aquesta pertorbació que es desfà una mica, però no acaba de marxar, deixarà un dimecres insegur, encara amb certa inestabilitat. No esperem pluges continuades tot el dia, però sí intermitents inconexes que puguin afectar a qualsevol municipi i a qualsevol moment de la jornada. Aquests ruixats, aquestes pluges, es mouran des del nord-est cap al sud-oest. Per tant, poden afectar a tots els municipis perquè es van desplaçant a causa del flux en alçada que és de gregal, que comencen les precipitacions per la Baixa Garrotxa, per la Mare de Déu del Món, també per Argelaguer, Tortellà, Besalú, i es van movent en sentit Plana d'Olot, zona volcànica, i acaben afectant la Vall d'en Bas, Riu d'Aura, la Vall de Bianya, també la Vall d'Hostoles. Per tant, dimecres de ruixats, no de tenir el paraigua obert tot el dia, no serà un dia plujós, però tampoc farà bon temps, i encara el vent pot persistir, especialment cap al sud i sobretot al Far i la Salut, ratxes que encara poden superar els 60 km per hora. I ja dèiem, aquesta precipitació pot tenir forma de neu per sobre dels 1.400 metres d'alçada. Temperatures poc contrastades entre el dia i la nit, mínimes fredes però sense glaçades i màximes que es quedaran molt curtes, entre els 7 i els 9 graus. I per exemple a les Planes d'Hostoles la sensació serà gèlida perquè es combinarà el fred i el vent que incrementa, ja saben, exponencialment la sensació de fredor. Serà una jornada plenament hivernal. La resta de comarques de Girona encara, temporal de mar, moltíssima precaució, avisos del Servei Meteorològic de Catalunya, alertes també de protecció civil, no s'acostin als espigons, onades que poden superar els 2,5 metres, maragassa, temporal marítim dur a la Costa Brava del nord-est i ventades que també es deixaran sentir sobretot a prop de la costa, però també al prelitoral i zones altes del prelitoral nord, Montseny, Guilleries. I serà una jornada de temps insegur, la pluja va menys pel que fa a la seva persistència temporal, però encara existeix la possibilitat que pugui ploure en forma de ruixats, de xàfecs, i encara pugui nevar també ruixats de neu a la Cerdanya, al Ripollès, per sobre dels 1.400 metres d'alçada. Temperatura sense canvis, això vol dir que serà una jornada plenament hivernal, però amb pocs contrastos tèrmics entre el dia i la nit.
L'abans de pronòstic portem bones notícies amb estabilitat i amb més bon temps per encarar aquests inicis de les festes nadalenques. Tot sembla indicar que la nit de Nadal, Nadal, Sant Esteve i també fins a finalitzar aquest 2016 no ens visitaran més pertorbacions. El temps serà plàcid, el temps serà tranquil, assolellat, només amb alguns núvols poc importants. Dijous encara serà una jornada variable, núvols baixos, algunes boires, temps encara mig, però ja sense risc de pluja, temperatures màximes que dijous es recuperen, divendres es consolida aquesta recuperació de les temperatures diurnes, però a canvi de fer menys fred al migdia, glaçarà durant la nit, glaçades matinals extenses a les valls i fondalades. Tindrem força aire fred que s'anirà dipositant a l'encalmar el vent i al quedar el cel serè. I la nit de Nadal podrien recular una mica les temperatures diurnes i arribar una massa de núvols als mitjans. Inofensiva, no es preocupi, no deixarà pluges, només deixarà un cel enterbolit i una posta de sol vermellosa. Posta de sol vermellosa, com la que tenien ahir dilluns a la Cerdanya, símptoma de canvi de temps, d'inestabilitat, imatge de Toni Lora, el que dibuixarà perfectament perfilat. Sant Julià del Mont, dilluns de nuvolositat variable i canviant, estones de clarianes, estones de cel una mica més carregat, fotografia que ens capta amb els observadors. I ahir al matí, aquests núvols baixos i aquestes boires vessant per la serra transversal i la caputxa de Santa Magdalena no falla, perquè acaba plovent, ja saben, a les immediates 24-36 hores, i és una situació que també s'està complint. Fotografia amb els observadors amb temporal de mar, ja dèiem, encara alertes del Servei Meteorològic de Catalunya. Fotografia que ens capta l'Ima Vilavella des de Tossa de Mar. Demà serà una jornada de nuvolositat i, ja dèiem, amb possibilitat de ruixats. Fotografia d'Anita Valeri des d'Olot. Observin, ahir al vespre ja nevava per sobre dels 1.300, 1.000 o 1.000 metres d'alçada i per sobre dels 1.300 ja agafava el terra, la neu. Fotografia de Jesús Puigmartí des del Montseny. I ara sí, última imatge que pot resumir l'essència meteorològica de cara a aquest dimecres, amb un temps encara insegur, amb menys possibilitat de pluja continuada, però amb molta possibilitat que pugui ploure en qualsevol moment del dia i a qualsevol punt de la comarca en forma de ruixats i xàfecs que seran més intermitents i seran més pausats. Ho deixem aquí, que vagi molt bé, fins demà.